trobem a la Granja Escola l'Alzina, que està feta, està instal·lada, millor dit, en el Can Carbonell, una finca d'aquí a Terrassa, molt, molt antiga, de la família Carbonell de tota la vida. I això, com va començar, doncs, un acord, perquè jo coneixia un dels Carbonell, i volien dinamitzar una mica la finca aquesta, perquè estava, bueno, no productiva, no hi havia res, no hi havia activitat, i em van proposar, com que jo havia estudiat agrícoles, doncs, de començar un projecte d'una granja escola, que era una cosa que encaixava bastant, que aquí a Terrassa no n'hi havia, ara n'hi ha dos, o sigui, ben néixer nosaltres i una altra que d'aquí de Terrassa també, com sembla que n'hi ha tres inclús. I llavors tot va arrencar així. Jo, un canvi de vida que volia fer en aquell moment, aquí que volíem dinamitzar-ho, i un projecte nou. I llavors vam començar de zero, perquè tot això estava bastant deixat, i llavors, bueno, abandonat, i llavors ara ho hem donat vida un altre cop. El que fem sempre és això, és començar a partir malzana. Es diu mus perquè realment no diuen res, respiren molt fort però no fan el quac-quac de tota la vida. I bueno, aquí quan es criden molts i el més xulo és veure els petitets, clar, però no és només un cop a l'any això. Tenim un entorn molt privilegiat de parcs i de camins xulíssims. I molta gent, al començar precisament això que dius, no ho coneixia això, no coneixia ni la finca ni el lloc perquè passaven de llarg, i tenir una instal·lació aquí tan a prop i tan per mitjola, doncs val la pena aprofitar-ho i no cal anar a fer els grans viatges ni anar molt lluny. I a la vaca que ara vindrà, ja per allà. Es diu Ramona, la Ramona i el Ramonet és el seu fill, aquell d'allà. Va néixer a l'abril. És una vaca bruna del Pirineu. Aquesta és l'Infrida. La porqueta. Aquesta la tenim una mica règim perquè menjava molt. I ara la tenim a règim només amb verdures. Perquè si no li costa aixecar-se i tot. Però jo veieu que és com un gosset. Es pot tocar, es pot tocar. I aquí comencem amb les ovelles, les cabres, que són la raça rasquera, la raça ripollesa. Aquesta també és de rasquera. Ara fa poc ja es vam posar l'etiqueta, que veieu una etiqueta de la roba. Aquella hi ha la petita, la filla, la veieu? I aquí els nenos, ara no perquè ja estan desgranades, però els donen menjar per aquí entre les fustes. A la granja d'escola d'Alzina hi ha entre setmanes per escoles i el cap de setmana és per famílies particulars. Llavors, el que és entre setmana per escoles, que és l'origen inicial, és entrar aquí a la granja d'escola, veure tots els animals, donar-los a menjar, fer un planter, després anem a muntar a cavall i més o menys estem una hora i mitja, dues. Ells després van a dinar i després tenen com pati lliure. I ells tenen els ronxadors, això és l'activitat bàsica. Diferències nostres amb les altres. Hi ha contacte físic realment i només són animals de granja, no tenim animals exòtics ni altres coses, només són de granja. Intentem que siguin tots autòctons de Catalunya, tradicionals, i després amb el muntar a cavall, pel que he sentit, no ho sabia, a tot arreu no els deixen muntar a cavall, i aquí sí, munten tots a cavall, ni ponis, ni petit, ni gran, tots, i tots munten. Aquí hi ha els conills. Els conills són les seves atraccions més, també els agrada, perquè poden entrar dintre, poden tocar físicament, el poden agafar, se'l poden posar aquí sobre, i ens participa molt més el nen o la nena amb l'animal. Aquí tenim el rovelló, és l'estrella, és la que vigila tota la finca i el corral, i que ni cap animal s'escapi. O la vaca també la té controlada. I els cavalls de dalt també. Ara fa molt més cas, al principi era molt jove i em va costar bastant, però ara ja fa molt cas, un xiulet i un quatre ordres, com que és un gos d'atura català,
Ell, clar, les quatre coses que li dius, i fa cada dia el mateix, i fa perfecte. Tenim les gallines, les de la raça Penedès, totes negres. No són molt bones fent ous, però buscant si la raça més típica de Catalunya, doncs era aquesta, la raça del Penedès. Sí, aquest últim any vam arribar a un acord amb una escola que ja està fixa aquí a la gran escola. I bueno, hem arribat a un acord i llavors ja és un esperit de col·laboració amb els espais, dinamitzem més i llavors, els dilluns i els dimarts ja ells hi van fixa i el resta de la setmana ho fem per escoles de fora. Sí, home, jo de part de l'Ajuntament no tinc cap queixa, ni tampoc cap demanda, o sigui, jo crec que potser sí que s'hauria de potenciar, però soc jo per dir-ho, vull dir que jo si fos allà ho faria, evidentment, tant el meu com molts altres que poden ser semblants a aquestes activitats, perquè més que res són desconegudes. I les escoles sí que els envien un butlletí amb totes les activitats, però potenciades no ho estan, simplement és informació. I ells mateixos, els mestres, busquen al Google o busquen on sigui, o busquen on van anar l'any anterior, però no els arriba una informació nova de que hi ha una nova activitat al seu propi municipi. S'ha acabat de fer, no estan acabat encara, estem acabant-ho ara, hem de pintar i acabar-ho. Com que no, ens vam quedar sense sala, la sala del col·le, hem fet aquesta. Volem que tenien tots els pinços i el sal, bueno, ho hem de pintar. Busquem i buscaven, és una cosa més tranquil·la. Les excursions aquestes de molta gent i de granja solen ser molt estressants perquè són molt de pressa. Ara ven una, ara veiem la gallina, ara veiem l'allò, ara el cavall, no sé què, i tot passa molt de pressa. Aquí, els instal·lats aquí, tema conills, doncs fem els conills, pot durar un mes els conills, com crien, com no crien, els donen menjar, ara netegem la gàbia, han criat, veiem com evoluciona la cria. Clar, una visita d'un dia, d'unes hores, és molt ràpida, és la gran diferència és aquesta. L'important per nosaltres és el respecte als animals, és el més important, què mengen i una mínima base de què fan i d'on surten els aliments. Vale? O sigui, els ous, quant tarden a criar, quant tarda a criar un cavall, una vaca, què menja, quants quilos menja, quan pesa. Són nocions bàsiques perquè ells vegin l'animal i el vegin en viu. La manada, el que busquen aquí amb els cavalls és una manada, és imitar el màxim que pugui el mestat salvatge. Llavors hi ha un líder i això, hi ha una jerarquia entre els cavalls, els cavalls són gregaris, amb el qual van sempre junts, i llavors hi ha un que destaca, i quan introduïm un cavall nou busquem a poc anar-lo posant, fins que ja l'accepten els altres, i que hi hagi espais perquè puguin córrer i que no es barallin massa. Però tot i així, una manada sempre hi ha la jerarquia, o sigui, és el que mana, el que menja primer, el que menja després, i això és el que controlem aquí. No m'agrada més el tema del box i paddocks i coses tancats, no m'agrada. Ja sempre he volgut aquesta filosofia de tenir-ho tot amb la màxima llibertat possible i màxim espai possible. Va canviar de dalt a baix, em dedicava a la informàtica, tenia un treball d'oficina, 100%, molts clients, molt mals de caps i moltes històries, i no em sentia satisfet, realment. I llavors sempre m'havia tret al camp i d'origen ja era això el que volia estudiar. I va ser com un retrobament amb la meva essència de la meva feina. I llavors, ara per mi, com a canvi gran, és que és aquí, que ja m'agradava i no m'implica res, però és una obligació molt dia a dia, o sigui, jo no sé si diumenge, dilluns o dimarts, perquè cada dia és el mateix, aquí s'ha de fer igual cap d'any que el dia de Reis, que tots hi ha la mateixa feina, perquè els animals no saben, no distingeixen les festes de no. Però és un treball més tranquil, molt agradable i molt, sobretot, quan veig algun nano que s'ho ha passat molt bé, que té un retorn molt maco. Físicament, bastant, perquè és un treball físic, realment, és molt més dur. Mentalment molt més tranquil, dormir més d'hora i en llum molt més d'hora, i després, sobretot, la tranquil·litat i la pau. Els nens primer molt entusiasmats, perquè clar, és com tenir un pati immens, els vas tenir que comprar un walkie-talkie cada un, perquè se'n perdien quan anem a dinar no sabien on eren, és tenir un pati gegant, i després, primer molt interessats i participava molt, i cada cop ho veu més dur i ja ho van deixant.
Diu, bueno, va, avui t'ajudo, però ja costava més, eh? I ara ja veuen que realment és una feina dura i que te recompenses i ja en té tot el seu que poden, però jo no els vull obligar tampoc que vulguin... Jo els hi dono aquest camí, però el poden triar ells, vull dir que n'hi ha un que es dedica molt al futbol, n'hi ha un que li agrada molt als animals, l'altre que li agrada més, no ho sé. S'hi han trobat i ho han acceptat molt bé, els agrada molt.